L'equip psicopedagògic del centre entra a les aules a partir d'infantil 3 per conèixer tots els infants, detectar qualsevol tipus de dificultat i fer un seguiment del procés de desenvolupament de l'alumnat. A infantil i primària, la nostra tasca es basa en la detecció de possibles trastorns d'aprenentatge o altres tipus de dificultats que estiguin intervenint en el desenvolupament de l'infant. També orientem les intervencions de l'equip docent per treballar de la manera més òptima. Periòdicament realitzem proves de seguiment a totes les etapes i fem un assessorament a les famílies. La majoria d'aquestes tasques les realitzem en coordinació amb els professionals de serveis externs que tenen el nostre alumnat. A la secundària, amb l'adolescència, sorgeixen altres necessitats, inseguretats, pors i dubtes que requereixen sovint un assessorament als nois i noies i a les seves famílies. És una etapa de canvis, d'incertesa i no sempre s'està preparat per assumir-los.